Benvinguts, senyores i senyors, al programa de l'entrevista Canal 56 i canal56.com. I avui anem a parlar de la 32 Fira de Sant Josep de Rossell, que se celebra el 28, 29 i 30 de març d'este 2025. Ja sabeu que sempre unes setmanes abans nosaltres ja ens agrada una miqueta fer boca d'aquestes fires, la primera de la primavera, a pesar que la primavera pareix que siga avui, quan estem gravant aquesta entrevista, perquè les temperatures estan relativament una mica altes. Sembla ser que el fred torna, però hem disfrutat d'uns dies, ahir tenim uns quants núvols que amenacen, però de moment estan ahí. Tenim l'alcalde Evaristo Martí. Alcalde, benvingut al programa. Molt bé, moltes gràcies com sempre per la vostra invitació. Què podem contar, el que se sàpiga hasta ara d'esta Fira de Sant Josep? Bé, la Fira de Sant Josep és una fira de referència al nostre territori, és la primera de la primavera i efectivament aquest any celebrem la 32a edició en un nou titular, diguem, tornem als orígens, la fira d'abans, la fira d'avui, que així ho fica al cartell. I per què? Perquè entre tots els regidors i regidores i entre pràcticament tot el municipi, perquè vam fer una votació també a veure què podíem fer per a millorar la fira, hem decidit entre tots de canviar la ubicació de la fira, tornar als orígens, diguem, que és quan se feia antigament la fira. Sabeu que és una fira centenària, és concretament de l'any 1879, va tindre uns anys de paràlisi i l'any 91 se va tornar a fer altra vegada la fira. I aquest any ha sigut una aposta important, una aposta que jo crec que serà un abans i un després, espero que m'ho surtiga bé. Estem tot el poble il·lusionat, i dic tot el poble en general perquè ha tingut molt bona acceptació el canvi d'ubicació, que serà concretament el casc antic del nostre municipi, pels carrers del Carme i a continuació tota la zona de la vila que nosaltres diem. Per la gent que no conega una mica el centre històric de Rossell, serà una meravella de conèixer una mica els seus carrerons, carrers i una mica alguns aspectes històrics. Nosaltres el que pensàvem també és que un poc trencar aquesta dinàmica de les fires. Les fires són difícils de tindre continuïtat, s'ha de fer molt d'esforç per a que vagi bé, canvis, i nosaltres hem apostat al final tothom per aquesta idea, canviar la ubicació, a veure què passa. La veritat és que tenim en aquest moment, a dia d'avui, que falta més d'un mes encara per a la celebració de la fira, ja tenim més de 40 estants confirmats i serà també fira, serà festa, alternativa també en balls, diferents activitats i atraccions, demostracions d'oficis, etc. És a dir, serà una fira més probablement de proximitat que era abans i més participativa. Està bé, recuperar una mica els orígens d'aquesta fira de Rossell, de Sant Josep, que d'alguna manera és una de les primeres que ja comencem, diguéssim, a celebrar-se quan arranca l'any, en este 2025, i després ja ve tot un periple de fires a la nostra comarca que, cada una té la seva idiosincràsia. Sí, efectivament així és. Jo sempre dic, guardar tota la gent que ens està sentint i ens està escoltant un lloc a l'agenda, després de la Madalena, salvant totes les distàncies i les falles de Benicarló, efectivament, salvant la diferència, perquè són Castelló i Benicarló no se poden comparar en nosaltres, però la nostra fira és, com sempre hem dit, també un referent ja, fa molts anys que se fa, és la 32a edició en aquest moment, una fira centenària que ve de l'any 1879 i que des d'aquí agraïc a tota la gent que ha fet possible l'inici de la nova etapa de la fira i la continuïtat d'esta fira, que ara desemboca en esta nova ubicació, tornant un poc als orígens de l'antiga fira. Estarem allí, com sempre, i que d'alguna manera es canvia ja una miqueta la filosofia, diguéssim, habitual, que era al costat, diguéssim, del recinte esportiu o del pavelló on se fan moltes de les actuacions i demés, i d'alguna manera s'aposta una mica també per a donar a conèixer Rossell, que queda una mica aixina en alt, no? Sí, la veritat és que els carrers antics de Rossell tenim definits dos
parts, no? La zona nova i la zona Cal fer antiga. molta feina en recuperar... Sí, la veritat és que pràcticament tota la zona antiga està adoquinada, tenim il·luminació, per cert, després ne parlarem, també nova, i jo crec que Rossell també té un encant a la zona antiga, no? En la zona que està el campanar, està la iglesia, i tenim un espai bonic i ara l'omplirem en totes aquestes parades, estants, en aquestes activitats que comporta la fira. Bueno, i aquí tenim avui a l'alcalde de Rossell, anem a fer una mica de repàs, no? El pressupost ja el va aprovar l'Ajuntament de Rossell i, a més, per unanimitat. Abans de començar l'entrevista ho diem, no? Quan un pressupost s'aprova per unanimitat hauria de ser el gran titular, no? Perquè les coses bones pareix que no siguin notícia, no? Com dia aquell, no hi ha mejor notícia que una mala notícia, no? Això ho dia un dels roïns de la sèrie de James Bond, no? Però, bueno, pensem que hi ha un esforç per part de l'oposició i per part del govern municipal de convèncer l'oposició de que aquests pressupostos són bons per a la ciutadania de Rossell. Sí, durant l'anterior legislatura ja pràcticament, fa anys que estem aprovant-ho per unanimitat, i aquesta nova legislatura també, l'any passat també i aquest any també, i efectivament això no hauria de ser la novetat, això hauria de ser la dinàmica normal quan dos equips se volen entendre, en aquest cas el govern i l'oposició. Nosaltres hem ficat tot el que siga també per a fer-ho possible i l'oposició també ha tingut una resposta positiva. Per tant, n'estic més que satisfet d'això i espero i desitjo que això durant aquesta legislatura continuï per aquesta via, perquè crec que és la millor i crec que és la que més afavoreix també a que els pobles tiren endavant, independentment de que cada un pensem com creiem oportú i defensem les nostres idees, i crec que ha de ser així. Per exemple, un exemple d'això també és la fira. Hem creat una comissió de fira en la que estem tots els regidors i regidores i el propi alcalde, i després hi ha també diferent personal de l'Ajuntament que ens ajuda a tirar-ho endavant. Han parlat en les associacions, també han sigut molt receptives en els veïns i veïnes, i per tant penso que aquesta és la dinàmica, i més en aquests temps que estem corrent, que en la que s'han d'intentar fer per almenys les coses. Suposo que el pressupost ja està en marxa i d'alguna manera ja a començar a desenvolupar tot aquest calendari o aquesta fulla de ruta d'inversions importants, perquè no es separa mai a un poble. No. Nosaltres este pressupost, la veritat és que ha pujat un 9,5% que el de l'any passat, puja 1.641.000 euros, que és una quantitat per a un municipi que no arriba als 1.000 habitants important, perquè ara ho explicaré també després, tenim un parell d'obres importants que estem portant a terme. És un pressupost realista, de continuïtat també, i sobretot equilibrat i pensat per a les persones, molt social també, perquè a part de les inversions sempre tenim una vessant molt social, per a entitats, per a les persones del poble. Jo crec que intenta cobrir les necessitats dels 3 nuclis de població que tenim, Rossell, Bel i les Cases, que això comporta també que ens hàgim d'extendre una mica més, i és un document, el pressupost en fi i al cap és un document tècnic i és una fulla de ruta per a l'exercici. Concretament, com dia abans, puja un 9,4% més que el de l'any 2024, perquè tenim aquests ingressos que després comentaré també més que de l'Estat, i el pressupost va en la direcció de millorar la qualitat de vida de tots els rossellans i les rossellanes. En què? En el servei de l'aigua potable que estem prestant nosaltres, no ho tenim externalitzat, en el manteniment del servei, el funcionament del propi Ajuntament, les instal·lacions públiques, els canvis del terme, donant treball també a totes les persones que podem en diferents subvencions que tenim. En definitiva, un pressupost jo qualificaria de social sobretot i que està pensat per a les persones. No, que és important, perquè a vegades no parlem d'aquesta pata important social de cara a facilitar una mica
el dia a dia, no?, dels ciutadans de Rossell, no? Especialment, jo què sé, la gent jove, no sé, les escoles matinàries, la gent que, algun tipus d'ajuda que se pot fer. Tenim una part de pressupost ben ampla per a la unitat de respir, per a la gent major, la ludoteca, la sala de lectura, les activitats extraescolars, l'escola matinera. Tot això per a que, d'alguna manera, donar servei a les persones i que, per exemple, un matrimoni que se volia quedar a viure a Rossell tingui la possibilitat de deixar els xiquets a l'escola matinera, a la ludoteca, després a l'escola i se'n vagi tranquil·lament a treballar, inclús fora del municipi, així com la gent gran també, que tenim la unitat de respir i diferents activitats també. També fem gimnàsia per a la gent gran. És a dir, està pensat este pressupost, sobretot també ajudar a totes les entitats locals, les associacions del nostre poble, tenim una banda excel·lent de música, l'equip de futbol, diferents associacions que tenim i que també tenen el nostre suport des de l'Ajuntament, que està reflexat dins d'aquest pressupost. Molt bé. I què podem dir de les inversions o aquestes obres grans que ens comentava? Sí, tenim concretament l'obra d'enllumenat públic, que això ens ve del Ministeri, del Govern Central, ve de fons europeus també, i en un pressupost de 319.000 euros, que el total al final, després de la licitació, se van presentar 5 empreses i se va quedar l'ECNOR, el canvi de tot l'enllumenat públic, de les 400 aproximadament luminàries que hi ha a Rossell, a Bel i a les Cases del Riu, en un pressupost final de van haver-hi una baixa de 250.000 euros. Això ho tenim subvencionat al 85%. En aquest moment ja s'estan pràcticament acabant d'instal·lar totes les lluminàries, perquè vam donar un plaç de, com va passar pel mig la dana, pluges i tot això, l'empresa ens va demanar que els donéssim un plaç més per a poder finalitzar l'obra i l'acabarem ara a finals de febrer. Això comporta també un estalvi aproximadament del 40% en energia i en la factura econòmica, els euros, els diners també, i per tant és una obra molt important que s'ha fet en llums LEDs i jo crec que ha sigut un abans i un després. La veritat és que tota la gent del poble està molt contenta en el canvi d'aquesta il·luminació, li dona un altre aire, per les nits se veu molt més millor perquè teníem la llum més groga i ara hem passat a una un poc, no és blanca del tot, però és una mica més tènue del blanc i la veritat és que per a la nit queda excel·lent. No, i si a tot això cap la possibilitat que pugui regular-se, és a dir, si a la millor certes hores de la nit, que a millor no pugui baixar un pelet la intensitat i tot el que permet les noves tecnologies. Sí, inclús la pròpia... Nosaltres això ens ho va fer una empresa que es diu Auditesa, tot el projecte, i la veritat és que estem molt contents de com ho han portat a terme, inclús de l'empresa Lecnor, que es va quedar a la licitació, també l'obra, també. I aquesta empresa el que sí que nosaltres vam comentar, i ells també ens ho van suggerir, de ficar il·luminació espanyola, és a dir, fabricada a Espanya. Concretament són llums LEDs que estan fabricades a Navarra per una empresa de Navarra, i la veritat és que ja la pròpia llum, la pròpia làmpara comporta aquest estalvi econòmic, aproximadament ens estan comentant al voltant del 40%. Per tant, això també és important. Bé, alcalde, què tenim més per ahir d'obres? Sí, també tenim el Pla Conviure, que això ens ve de la Generalitat Valenciana. Això ve de l'anterior govern, ens ho van donar quan estava governant el Botànic. Són 497.000 euros concretament de subvenció al 100%, i aquesta obra l'hem de tindre acabada l'any 2026. Un nou centre o...? No, se tracta de la remodelació del parc infantil i el que és l'entorn de la Planeta. És a dir, en un accés un poc... Així, primer volíem fer carril bici, però no ha sigut possible, des del centre del poble, des de l'escola concretament, baixarà fins a la Planeta, on tenim totes les instal·lacions esportives, camp de futbol, frontó, pista de futbol, piscines municipals, ho tenim tot, la Casa Cultura, i allí el que se farà és una remodelació del que és el parc infantil. Que ja li toca. Aquesta obra per què la fem? Perquè en una votació en participació ciutadana, una votació de tot el poble, se va elegir que féssim aquesta obra i al final me la van concedir.
i ara estem en el període de... tenim el projecte definitiu, ja el tenim elaborat, i ara aquest any, durant el primer semestre d'aquest any, ja hem de licitar l'obra. És a dir, hi ha d'haver alguna empresa que es quedarà a aquesta obra per 497.000 euros de sortida, diguem. I durant el 2025, segon semestre, tindrem temps per a ja començar a veure's alguna cosa i ha d'estar acabada l'any 2026. Molt bé. Per tant, és una obra que ens fa il·lusió també. L'espai de la Planeta és un espai que està molt valorat també per tota la gent del nostre municipi. Tenim tota la voreta del nostre poble, Casa Cultura, piscines, futbol, inclús la plaça de Bous també que tenim detrás, l'ecoparc... Tocava una miqueta, una certa remodelació. Sí, perquè el parc és molt gran, encara el tenim en gravilla, hem anat remodelant algunes coses, però la veritat és que necessitava una bona remodelació i farem diferents espais, 4 o 5 espais diferents per a xiquets menudets, per a diferents edats, inclús també volem fer-ho compatible en activitats per a la gent gran, en diferents aparells que ficarem. La veritat és que és una obra important i jo crec que en aquesta obra i en l'enllumenat precisament, com dia abans, fan que hagi pujat el pressupost d'aquest any, que hagi pujat, que tingui aquest muntant de 1.641.000 euros. I a tot això, alcalde, sempre anar demanant subvencionetes, ja que teniu un pressupost, i això és una ferramenta sempre important que demanen les administracions superiors de cara, en fi, sempre hi ha que arreglar algun camí. Sembla que la carretera de Sant Rafael a Rossell pareix que faran una nova fase i, poquet a poquet, quasi, si en poc temps ho tenim tot acabat. Molt bé, la carretera, precisament, estos dies estem ja parlant en tots els veïns que estan afectats pel traçat nou de la carretera de Sant Rafael a Rossell. Se farà concretament 1,5 quilòmetres des del punt que es va quedar fins pràcticament a 1 quilòmetre del nostre municipi, és a dir, que ara faltaran, si se fa aquest tram, únicament faltarà 1 quilòmetre per arribar al nostre poble ja. Després està la carretera que també és la mateixa, la CB100, Rossell de Sénia, que està encara, a veurem si també ja se pot anar fent d'esta manera o en principi en l'anterior Diputació, el president de la Diputació ens va comentar que se podia fer en una obra tota de cop, però tot això ja s'anirà veient. Però ara estem parlant en aquest moment dels veïns afectats pel traçat, ens fan la sessió a l'Ajuntament, l'Ajuntament, una vegada tinguem tota la sessió de tots els veïns que estan afectats pel nou traçat, és a dir, se'ls agarra algun muret, alguna paret, algun arbre, però la veritat és que també he de dir que hi ha molta sensibilitat per part de tots els veïns i veïnes afectats, els propietaris de les finques, i que en seguida firmen el document per a que nosaltres aquest document el passem pel ple i una vegada passat pel ple o en un decret de l'alcaldia s'envia a la Diputació i la Diputació ja té el permís per a poder fer l'actuació. Segons ens han dit, després de Madalena es podrien començar ja algun moviment per la carretera. Per tant, això és una notícia sempre important perquè la millora de la carretera, com sempre diem, és seguretat per a les persones, per a tots els que la transitem i després també genera que el nostre poble tira més endavant perquè si tenim una bona via de comunicació també en un municipi que és ramader, que és agrícola, que tenim alguna empresa que hi ha molt de transport pesant, però la veritat és que tindre una bona carretera està molt bé. Després també tenim el Pla Impulsa, que aquest any era 24-25, era bianual de la Diputació de Castelló, i tenim destinats aquest any uns 90.000 euros per a fer l'asfaltat de diferents trams dels carrers del nostre municipi que necessiten un arranjament, i després també el carrer La Costa, vam comprar un solar per a poder tindre més accés a la part de la vila precisament, i allí el que volem fer és fer el carrer un poquet més ample per a que hi hagi millor accessibilitat i després fer un xicotet espai per a que la gent tingui, que es pugui assentar en algun banquet, que tindre algun arbre, inclús algun xicotet parc infantil. I després també tenim una obra important, d'aquestes que no se veuen però que són importants, que és la millora del pou del Mas del Trinxant.
Concretament, este pou mos ha garantit aquest any que en la sequera que han tingut, a banda de la dana del mes d'octubre, però nosaltres vam tindre una sequera molt important i este pou ens ha garantit l'aigua a tot el municipi sense cap tipus de problema. Però gastant inclús en els picos més alts al mes d'agost 1 milió de litres al dia pràcticament, que això és molt important, perquè tenim molta població al nostre municipi i després totes les granges. Per tant, este pou en aquest moment està a uns 210 metres, la bomba. Un llamp ens va fer mal, va trencar-nos el variador, ens ha avariat la bomba i ara, aprofitant que hem de treure tota la tuberia, que ja l'hem tret, millorarem i baixarem 24 metres més per a agarrar més capdalt de l'aigua, que és el que ens han dit tant un saurí que vam tindre i després ens ha aconsellat la pròpia empresa que ens està fent les obres de millora, de baixar un poquet més, així agafarem més el caudal. En aquest moment el pou lo tenim a uns 320 metres de profunditat, la bomba la tenim a uns 210 i ara el baixaríem a uns 24 metres més. No, que són metres, eh? Per tant, aquestes coses són de les que no es veuen, però jo penso que és fonamental. Nosaltres, des de ja sempre, a Rossell hem tingut molta preocupació pel tema de l'aigua. Nosaltres no hem externalitzat, com han fet la majoria de municipis, l'aigua, per exemple, a Facsa o altres empreses. Nosaltres portem des de l'Ajuntament tota la gestió de l'aigua i la veritat és que és un tema que ens preocupa i ens ocupa molt, perquè Rossell és un poble, com deia abans, que tenim moltes granges i volem donar un bon servei. Ara mateix s'estan fent 2 noves explotacions ramaderes que són importants i que nosaltres, quan ens han demanat la possibilitat de fer aquestes 2 granges, nosaltres hem dit, sí, l'aigua aquí la teniu. No és necessari que cada persona o cada qui se vulgui fer una granja s'hagi de fer un pou i autoabastir-se, sinó que des de l'Ajuntament li facilitem el servei d'aigua. No, i a més en este segle XXI el tema de l'aigua és una cosa que es té que controlar, no es pot fer un pou cada 2x3, a banda de la Confederació que fica moltes pegues i vol tindre un control com té que ser, no? Perquè després, si no... Nosaltres mateix ara també hem fet la comunitat... Ho dic en moments de tensió, si hi ha molts pous, al final, en fi, de la terra se trau el que se trau. Nosaltres ara mateix també ens hem ficat molt al costat de la comunitat de regants, perquè la comunitat de regants de Rossell és xicoteta, i des de l'Ajuntament també ens hem ficat molt al seu costat per a ajudar-los a fer tot el que necessiten per a no perdre ni un mil·límetre ni un litre d'aigua, diguem, de la dotació que tenim, que la tenim des de tant Rossell com Ulldecona, com la Sénia, com Sant Rafael. Compartim diferents aigües del riu Sénia. Per cert, alcalde, una curiositat, la depuradora, cap la possibilitat de l'aigua que depura es pugui utilitzar? En aquest moment, sí, molt bé. També és una bona pregunta perquè ho tenim en marxa, precisament. En èpoques així que no són molt potents de gastar aigua, estem tirant al barranc, diguem, aigua depurada a uns 100-200.000 litres cada dia. I aquesta aigua, nosaltres ara, en aquest moment, també tenim un projecte que el tenim a mitant fer, perquè no hem tingut la possibilitat encara d'acabar-lo de fer, d'aprofitar l'aigua de la depuradora. És a dir, ja tenim la canalització feta. Molt bé. Vam parlar en un veí, que la veritat és que estem molt agraïts també, perquè ens ha cedit el terreny per a fer una bassa d'aproximadament 100 i pico de mil litres, i d'aquesta aigua és de la que podrem omplir les cubes per a regar o per a arruixar els arbres o el que creguen els agricultors convenient. En aquest moment tenim la conducció feta, tenim la bassa que és de metàl·lica, redona, comprada i no l'hem instal·lat encara per qüestions que encara no ha sigut possible, però ho tenim ja embastat perquè el tema de l'aigua, com dia, és un tema preocupant i pensa que aquest any 2024 a Bel, des del mes de febrer pràcticament van pujar cubes contínuament, vull dir que sabem el que és patir d'aigua i ara també hem dirigit una carta, un escrit a
a la Conselleria d'Agricultura, a Miguel Barrachina concretament, sol·licitant-li la possibilitat de que s'estudi fer un nou pou a Rossell, perquè sabem que a algun punt, probablement baixant una mica més, més d'estos 300 metres hi ha aigua, i hi ha un altre. Que ens estudi la possibilitat la conselleria corresponent de a veure si és possible. Molt bé. No, està molt bé. En fi, els pobles menuts, sempre ho dic en molt de carinyo, la veritat que en aquestes entrevistes se pot veure que no paren, no? Sempre, a veure, una coseta a l'altra, perquè d'alguna manera sempre tens que anar una mica fixant població i que no te se'n vagi molta, no? Sí, en aquest moment estem, ja ho he dit alguna altra vegada, però nosaltres vam arribar a un punt que eren 880 i pico d'habitants, vam tindre molta baixada, ara en aquest moment som 925. L'any passat, si no recordo malament, vam tindre 6 naixements al nostre municipi, que, mira, una altra cosa relacionada amb el tema d'esta sensibilitat social que tenim en les persones, no? Perquè no pot ser d'una altra manera. Donem a cada família, no és molt, però 600 euros per naixement. Per tant, bueno, és un detall i probablement algú digui, bueno, és que no és molt, però bueno, sempre ajuda i és un detall per part de l'Ajuntament. Sí, perquè els primers anys en Penyal se'n va una pasta, no? Això, els que han tingut xiquets ho saben millor que jo. No, que està molt bé, no? 600 euros, a veure, està bé de cara a una mica sufragar tots els gastos que venen, no? Perquè la veritat que és molt bonic portar un xiquet al món, però, claro, comporta ahí tota una sèrie de gastos que, bueno, pues... Sí, nosaltres ja tenim 3, per tant, sé el que... Ja són grans i ja tinc una neta i tot, però sé el que és això. Bueno, és un detall, és una anècdota, però, bueno, per veure aquesta sensibilitat que tenim, ajudar sobretot, com deia abans, en el tema de l'escola matinera, de la ludoteca, d'estos serveis que pensem que són bons per a que la gent tingui assentament al nostre municipi. O algú que ens pugui escoltar i diu, ai, caramba, aquí se planteja una bona oportunitat per a fer vida. Per establir un... sí. Clar que sí, no? Perquè, en fi, sempre hi ha alguna casa buida, en fi, alguna casa antiga que se pot reformar, en fi. Este problema el tenim també, no? Perquè sobretot als municipis tenim moltes vivendes que s'utilitzen a la millor a l'agost, a Setmana Santa, i estan buides durant tot l'any, i algunes altres, especialment al casc antic, estan molt velles, no? Sí que aquí tenim una mica de dèficit, però bueno, anem... Anem a veure si en l'assumpte de vivenda, en fi, el govern de l'Estat i les autonomies se posen una mica d'acord. Jo sempre dic que en el tema de l'alquiler hi ha que garantir certes... Hi ha que ficar certes normes. De moment, la veritat que si estaríem, possiblement, jo crec que l'assumpte de vivenda trobarien solució, però el que no pot ser és el que estem veient cada dia. Sí, és que, clar, si fem un efecte, diguem, cridada per a que la gent vingui als nostres municipis, també necessiten aquesta gent tindre vivenda, no? I, clar, és molt difícil que vingui un matrimoni jove i al cap de 4 dies se faiga una casa o la compra. Que sí que hi ha alguna en venda, però també els preus també són bastant alts, la veritat. Sí. I a vegades necessitem això. Nosaltres, per exemple, teníem un bloc de pisos que era d'un banc, que no sé si són 7 o 8 vivendes, i s'han venut en molt poc temps, no? I estan ja pràcticament habitades i bueno... Però sí, el tema de la vivenda és un tema que també ens preocupa. El que passa és que des de l'Ajuntament per nosaltres mateix podem fer poc perquè no tenim els suficients recursos per a poder fer un bloc de pisos, i això és molt difícil. En aquestes setmanes hem pogut veure inclús l'Ajuntament de Barcelona que ha comprat allà un bloc de pisos, però jo crec que tampoc aquesta és la solució, no? Aquí té que ser les administracions, tant l'autonòmica com l'Estat, fonamentalment, el que articuli una sèrie de mecanismes sobretot per als que tenen cases i no les volen alquilar per temor a que no paguen, a que entren ocupes i 50.000 històries que ven tots els dies,
articular alguns tipus de mecanismes per a garantir una mica la seguretat per a tots, per a l'inquilino i per a l'arrendador. Si no, s'ha fet alguns plans, no? Hi ha hagut algunes iniciatives, jo recordo quan estàvem nosaltres en el tema del despoblament, en l'anterior govern, se va fer alguna, però bueno, tot això ha de tindre continuïtat i sobretot ha de tindre recursos econòmics. Sí, si no en té malament. I bueno, a un poble buscar algun edifici que estigui vell, que siga gran i que l'administració t'ajuda a poder edificar i després alquilar o vendre, però a preus raonables també perquè la gent jove especialment puguen accedir-hi. Bueno, esperem a veure si en el temps busquem ja solucions, perquè la veritat que el tema de la vivenda és un tema que està damunt la taula i en aquests moments preocupa tant com el tindre una feina, no? Perquè pots tenir una feina, però si no tens que anar a dormir al pont, mal dit la gràcia, no? Al final, en fi, i aquí necessitem ja que les normes i les lleis se complisquen ja d'una vegada per totes, no? No pot ser que un arribi, pegui una patada a la porta i després el propietari no pugui traure a l'inquilino si no van allí a les braves, no? O la Guàrdia Civil i al final se'n va l'arrendador al cuartelillo i l'ocupa se queda. Ha d'haver-hi tant pel que alquila com per l'alquilador, diguem, les dues parts han de tindre una tranquil·litat, seguretat i tot això, evidentment. I ojalà se busquen solucions perquè ajuntaments, l'ajuntament tipus Rossell, a millor pot ser, a millor diu, bueno, ara hi ha subvencions d'Europa i tal, diu, bueno, podrien comprar una casa i a veure, però clar, necessita recursos. Sí, han de tindre suport. Suport, i després a veure una sèrie de mecanismes, l'Ajuntament pot fer de casero, anar allí tots els mesos a cobrar la llum i l'aigua i l'alquiler, no? Bé, alcalde, estem una miqueta a la recta final d'aquesta entrevista. Veiem que no estan avorrits vostès a Rossell. Acabem per un puesto, continuen per un altre. I no sé si vol afegir alguna coseta més. I esta fira que ja estem recordant. Mira, m'ha quedat per a dir que el pressupost aquest any l'ho fem més gran perquè hem tingut més ingressos, però que no ha sigut per augments significatius a les taxes, que també les vam acordar per unanimitat. Els impostos han augmentat concretament el 2% de l'aigua potable, és a dir, l'IPC ras, i després a l'impost de vehicles, dues novetats que volia comentar, hem fet la bonificació del 75% de l'impost als vehicles elèctrics. I després també, una bona notícia també, és l'IBI, que també fem una bonificació fins al 50% de l'IBI a les vivendes que tinguin instal·lació de plaques solars per autoconsum. I la famosa taxa de basures, que en algun municipi s'ha augmentat tant, nosaltres estàvem cobrant concretament a una vivenda normal, a un bar o un restaurant una miqueta més, però pràcticament no molt més, 43 euros i ara l'han passat a 51. Per tant, és un augment també raonable, tenint en compte que aquesta despesa s'ha d'equilibrar i que hem tingut un augment important pel tema del tema d'orgànica. No, està clar. Però penso que també, voldria afegir-ho també perquè és important, perquè quan augmentes un pressupost dona la sensació que augmentes també els impostos o les taxes i no ha sigut així. Bueno, i ara esperem una mica també les autonomies, els consorcis de residus, el propi govern, que comença a ficar campanyes de publicitat en marxa, una mica de sensibilització perquè la gent recicle a casa, vagi a l'ecoparc i totes aquestes coses. Avui, justament, quan estem gravant aquesta entrevista, en fi, el Consorci de Residus ja ha adjudicat una part de triatge i tal, una adjudicació de quasi 3 milions d'euros. Jo, Ramon, diria que este consorci... El tema de les basures a vegades no està molt ben vist, no? I el servei de basura és com... Jo, mira, no sé, potser salvant les diferències, no? Un servei de telèfon, de llum, d'aigua. La basura també, generem molta basura i agarrem la bossa i la tirem i no l'oblidem. I si ho analitzes, potser estos 51 euros que és per vivenda, resulta que són molt poqueta quantitat, a 0,0 cèntims al dia, i això a vegades no ho valorem, i la basura l'han de tindre en compte. Sempre també, tot en campanyes i tot, però sempre parlo a favor del consorci nostre de residus, de l'U, de la zona nostra. El que passa que expliquen poc el que fan, no? Probablement que sí, i s'han de fer campanyes de sensibilització, i quan s'han fet, per exemple, jo me consta que l'associació de jubilats han anat a veure tot el procés a la planta de Cervera, i quan han sortit d'allí han sortit més sensibilitzats, perquè veuen tot el que
tot el que comporta la fulla de ruta de la basura, des de casa fins que se selecciona, fins que se porta a l'abocador, fins que tot això... Però encara tenim al carrer, a la nostra comarca, que és el que estem parlant, una mica la sensació aquella de, igual com pago i me pujaran 20 euros més, tot al mateix sac. I no. I ahir el Consorci jo crec que té que fer una feina extra i espero que ho facin algun dia, perquè la veritat que van passant els anys, el recibo ja comença a ser respectable, no sé quants eren 106 o 108. No, jo estic parlant això que parlava, és la part municipal, la part de transport. Després se paguen els 100 i pico d'euros de la gestió i de residus. I d'alguna manera, quan allò ho dividim, diguéssim, per els 365 dies, doncs potser sortim amb no res, no? Però perquè hi ha tot un procés, en fi, tota una maquinària, com avui han donat a conèixer, una mica per a que complien els paràmetres d'Europa i sobretot que al lloc on se fica la resta encara arribi el menys. Em penso que se reduirà entre un 40%. Sí, el que ens marca Europa sempre és de màxims, no? I anar... Que ahí també està Europa. Jo dic el govern de l'Estat, però també està Europa. És una directriu que ve d'Europa que l'Estat s'ha d'acoplar i després els usuaris, per supost. Que la pròpia Europa també tindria que fer una mica... De totes formes, sí que voldria dir que, per exemple, en aquesta zona tenim els ecoparcs i quan jo vaig estar de president també, han estat el Partit Socialista i el Partit Popular, sempre hem anat en una bona dinàmica també, que jo crec que és bo. I recordo que vam ficar en marxa els ecoparcs. Si més recicles, menys pagues. És a dir, que si tu vas en la targeta, tu pagaràs menys. Vull dir que si tens interès en reciclar, tu al final també te veuràs afavorit perquè pagaràs menys. Bé, és un bon concepte, però estic d'acord en que s'han de fer campanyes i que la gent s'ha de sensibilitzar i tindre en compte també posar en valor el que representa la basura, igual que l'aigua, igual que la llum i molts serveis que tenim. I al final també hi haurà un punt de referència. Jo, perquè m'ho he trobat esta setmana personalment, en fi, les targetes, quan van canviant coses de família, no? I a l'hora de, diguéssim, refer la targeta nova, hi ha una mica de dificultat. Sí que te donen un telèfon, però tens que pedir... Aquestes coses s'han de millorar i... Se tenen que millorar, no? El Consorci ja està clar que és un conglomerat d'empreses, però sobretot la de cara al públic tindria que ser molt més visible, no? Molt més... I en això no resto una mica la magnífica tasca que estan fent aquests punts, que veiem a Vinaròs, a Benicarló, a Peníscola, que hi ha un personal realment fantàstic. Sí, a tots els municipis nosaltres tenim l'ecoparc, el tenim obert diversos dies i horaris. El personal d'allí, fantàstic. I després ara també, des de la pròpia empresa Tedma, ens ha oferit també un servei d'ecoparc mòbil, inclús tenim l'ecoparc fixe, ne tindrem un al mes a les Cases del Riu i l'altre al mes al centre del municipi, davant del mercat. Que això està bé, però la gent se té que enterar de les coses, si no, no se n'entera. Aquest és el problema, clar que sí. Que això ja quan era vostè president jo ja ho dia, ja fa anys que estic aquí picant pedres, suposo que algun dia la cosa s'anirà una miqueta més. Bueno, alcalde, ja per acabar, no sé, una invitació de cara a esta, encara mos queda un mes per davant, aproximadament, 28, 29 i 30 de març, una vegada acabem Madalena i Falles, ja sabeu, apunteu a l'agenda i aquest primer cap de setmana que vindrà d'esta Fira de Sant Josep, que d'alguna manera torna als orígens. Sí, efectivament, ja ho diu així. Tornar als orígens, l'encant d'abans, la fira d'avui en una foto antiga, que deu ser dels anys aquí, probablement la gent, desgraciadament no hi haurà viu ningú ja, perquè és una de quan venia en aquell moment fer-se una foto, llavors diríem retratero, era tot un aconteixement, no? Però eren fotos molt artístiques, I totes són iguales, no? És com si estessin damunt d'un barco. Hem buscat aquesta foto i crec que és bonica també. I, no sé, invitar a tothom que es fiquen estos dies a l'agenda, 28, 29 i 30
de març, del mes de març encara, no estem acabant el mes de febrer, per tant tenim temps, primer que passa la Madalena, les falles de Benicarló, tot el carnaval de Vinaròs, que estem ara en aquest moment, per supost que sí. Quan s'estrena aquesta entrevista estem en el fin de setmana de l'apogeo màxim. Molt bé, per tant, però després que la gent vinguin a veure esta 32a edició de la Fira de Sant Josep a Rossell, que serà diferent per la nova ubicació, per lo tradicional que serà, per tornar als orígens, perquè serà més participativa, perquè tindrem més activitats paral·leles i perquè la gent, si venen, s'ho passaran molt bé. Evaristo Martí, alcalde de Rossell, moltíssimes gràcies, com sempre. En fi, enhorabona per aquest magnífic treball que estan fent, en fi, d'anar picant pedra i una mica ficant Rossell, podríem dir, al mapa, no? Ja estava al mapa, no? Però és una manera de parlar, millorant aquestes infraestructures d'accés que són fonamentals, tant per la banda catalana, podríem dir, per la banda de la Sénia, que per la banda valenciana, i bueno, la veritat que ja en aquests anys s'ha començat a veure una mica de llum, sobretot els que pugem del Baix Maestrat en aquesta carretera de Sant Rafael a Rossell, que d'alguna manera ja s'ha notat, no? Allò que quan baixava algú, dic, caramba, a veure qui s'aparta una mica i cau, no? Perquè ara ja d'alguna manera se puja en una certa seguretat, encara queden un parell de quilòmetres, però a veure si en aquesta legislatura acaba una mica de culminar aquesta obra. I ja saben vostès, alcalde, moltíssimes gràcies i fins una propera ocasió. A vosaltres, com sempre, per ser tan amables en nosaltres, sempre ho sou i ens ajudeu molt que la gent sàpiga el que estem fent i sobretot a aconteixements com de la nostra fira a donar-li vida, no? Molt bé. Gràcies, alcalde. Gràcies. Ja sabeu, el 28, 29 i 30 de març està 32 Fira de Sant Josep de Rossell, tornant als orígens, l'encant d'abans, la fira d'avui. Este és el cartell, la veritat que bonico, i aquesta foto antiga, que en fi, aquestes fotos a mi sempre m'han encantat. Ja ho sabeu, apunteu a l'agenda i el 28, 29 i 30 de març a disfrutar per a tota la família d'esta fira de Sant Josep de Rossell. Com sempre, gràcies per la seva atenció. Continua la programació, sempre interessant, a Canal 56 i canal56.com.